Molt bon dia a tothom, benvinguts, gràcies per vindre a la tercera edició del Changing Education Together i a la cinquena edició dels Mobile Learning Awards. Sembla mentida que faci cinc anys. Uh, molt bon dia, consellera, honorable consellera, senyora Hoffman, Puigneró, dignataris, directors de centre, mestres, mestreses, tots els que esteu aquí. Gràcies per poder vindre avui a disfrutar amb nosaltres amb aquest dia. Intentaré ser molt breu avui, Veieu que anem una miqueta de retard, sempre les, els temes tècnics a vegades ens fan tindre aquests petits retards. Eh, només us vull explicar dues coses molt ràpides. La primera, aquesta és la tercera edició del Changing Education Together i per tant en aquesta tercera edició hem introduït alguns canvis, no podia ser cap altra manera. Els canvis els veureu, fem dues seccions una miqueta separades de ponents que us explicaran tota una sèrie de coses molt interessants, després us faré cinc cèntims també. I aquest any no farem preguntes de públic, sinó que el que farem serà rebre totes les vostres preguntes per Twitter. Aquestes preguntes que rebrem per Twitter les prepararem i farem unes preguntes als ponents un cop s'hagi acabat l'esdeveniment, les gravarem i les penjarem a internet. Per tant, tindrem tota aquesta jornada i, a més a més, un afegitor que podreu veure en els propers dies del que es farà i les preguntes que se'ls faran i que vosaltres ens aportareu. Per tant, heu d'estar molt atents al Twitter, tindreu un hashtag que és MSchools, aquí podeu enviar les preguntes i les farem servir després, ho gravarem tot i ho tindreu a la vostra disposició. No dic molta cosa més. Hi ha una pausa pel cafè, la farem una miqueta més curta avui, per tant, feu els cafetons ràpids, si us plau. Espero que disfruteu molt d'aquesta jornada i sense més li dono pas al senyor John Hoffman, CEO de GSMA, que passarà a fer la primera intervenció. Senyor Hoffman. Bon dia. Bon dia. És per a mi tot un plaer donar-vos la benvinguda a la tercera edició de les jornades Changing Education Together aquí al Mobile World Congress. I disculpes pel trànsit aquest matí, però tinc una idea. Tal com ho veig, el dilluns de Carnestoltes era una mica optatiu, no? Era festa lectiva. oi? No calia anar a l'escola i el trànsit va millorar, no? doncs estava pensant que potser l'any que ve podríem fer el carnaval durant tota la setmana i així no haureu d'anar a treballar i podreu venir al Mobile World Congress Sí? I millor encara per tal que tothom a les escoles pugui anar al programa IOMO. Després en parlarem una mica del programa IOMO, però una mica perquè ho tingueu en compte. Eh? En reflexioneu, el carnaval durant el mobile, per què no? Abans de començar, però, m'agradaria dedicar un agraïment especial a la consellera de presidència i també als nostres companys, de l'Ajuntament de Barcelona i del Departament d'Educació, a tots vosaltres dels centres educatius i a tots els mestres i les mestres que fan d'aquest programa un èxit. La GSME s'enorgulleix de participar i d'associar-se en el programa M-Schools i és una iniciativa, com sabeu, que forma part de la Mobile World Capital conjuntament amb l'Ajuntament i la Generalitat. Avui dia el programa M-Schools i el Mobile World Congress acullen la comunitat educativa catalana en tres grans actes. El, aquestes jornades de Changing Education Together, i aquesta és la tercera edició, els Mobile Learning Awards, amb aquell vídeo tot just que hem vist abans de començar i que porta ja la cinquena edició, i el EDU Hack de les M-Schools, que es faran aquesta tarda per segona vegada. I aquests vídeos que heu vist eren dels premis M-Schools de l'any passat, dels Mobile Learning Awards, i me'n recordo com ara fa cinc anys, quan vam començar, hi havia un grup de nens d'algunes escoles de Catalunya que es reunien i que una mica els havies d'empenya que participessin. Però va ser un bon inici. I ara estem aconseguint unes entregues que són fantàstiques. Us en donaré un exemple, un parell. Un, una, una missió a mar simulada, portable i impresa en 3D. Aquest és fantàstic. O l'ús de drons per ensenyar el català no l'acabo d'entendre, però es podria estar bé. No sé, potser escriu en el cel a Catalunya, no sé, en català. Però sigui com sigui, hem avançat tant que si donem eines als nostres infants, segur que les seves ments, els seus cervells, poden considerar noves idees per aprofitar la tecnologia per aprendre. I, sens dubte, no es pot tenir un millor resultat d'un programa com el Lem Schools que resultats com aquest per primera vegada aquest any tenim el programa IOMO a la Fira Montjuïc on hi haurà uns 16.000 nens, els vostres nens d'arreu de Catalunya, que participaran en activitats d'allò més pràctiques relacionades amb la formació en les Estim. I en els darrers anys, en els darrers dies hi he estat allà, és fantàstic, és veritat que hi ha molt soroll, que hi ha nens corrent amunt i avall, creant coses, passant-s'ho d'allò més bé i aprenent, i a vegades sense adonar-se'n. I ahir mateix vam tenir la sort de que el president Puigdemont vingués a visitar-nos i quan va entrar es va quedar allà va mirar totes les activitats que va passar li vam fer un breu resum del que estava passant i li vaig donar un consell no faig una visita guiada, simplement passeja i diverteix-te. Passeja per aquí, parla amb els nens, parla amb els voluntaris, prova coses i torna a ser un nen. I li va encantar. Realment s'ho va passar d'allò més bé. Per tant, creiem que el programa M-Schools, el EDU Hack, són programes que conjuntament amb el programa IOMO donaran a l'educació l'oportunitat de seguir transformant aquí a Catalunya de manera que els infants, els vostres infants, realment siguin qui més se'n beneficia. Perquè M-Schools realment fa que l'educació sigui més divertida i des de la GSMA estem orgullosos de participar amb vosaltres. Espero que disfruteu d'aquesta jornada. Tornaré després i participaré en, els, en la concessió dels premis, però espero que tingueu, com deia, un dia molt divertit, estimulant i interactiu. Benvinguts al Mobile World Congress. Gràcies.